Hola, molt bona tarda a tots. Avui som un dia més aquí a la Furgo i una Furgo una miqueta més relaxada de lo normal, però no menys important. De fet, probablement el tema d'avui és un dels més importants que hem parlat i és que diumenge és el Dia Mundial contra el Càncer, una malaltia que malauradament d'una manera o altra ens acaba tocant a tots, no? A nosaltres mateixos o a un familiar, a un amic. I mai està de més continuar visibilitzant-la, més aprofitant el Dia Mundial contra el Càncer. Al costat, per parlar-ne amb propietat, m'acompanya el president de l'Associació contra el Càncer a Tarragona, el Fede Adán. Molt bona tarda, Fede. Hola, molt bona tarda, com esteu? El primer que vull preguntar és una mica quins objectius us marqueu a l'associació en mà d'aquest Dia Mundial contra el Càncer, i entenc que és l'oportunitat perfecta per fer prevenció i visibilitzar la malaltia més que mai. Ens marquem tres objectius principalment. El primer l'has dit tu molt bé, visualització. Nosaltres necessitem visualitzar-nos, necessitem que la societat, la ciutadania sàpiga que existim, dels serveis que fem i com ells poden ajudar. Per tant, primer objectiu, visualitzar. Segon objectiu, que els malalts i els pacients sàpiguen que ens en recordem d'ells. Un dia com aquest és un dia pel qual dediquem molts actes, no només la gent del carrer, sinó la gent amb cert pes dintre de la ciutat, de les autoritats, per destinar un moment del dia a un acte en pro de l'associació. I això fa que els malalts se sentin recolzats i acompanyats. Per tant, segon objectiu, que els malalts sàpiguen que no estan sols, que aquesta malaltia tenen molta gent darrere, que intentem ajudar-los. I tercer objectiu, prevenció, com tu deies. Ens marquem l'any 2030, tampoc està tan lluny, com una fita important perquè intentem incrementar el percentatge de gent que supera aquesta malaltia i volem arribar al 70% de gent que una vegada diagnosticada el càncer són capaços amb els tractaments, amb els acompanyaments de poder dir he triomfat, he guanyat i estic aquí i per tant he deixat davant del càncer. Comenta que l'objectiu 2030 és aquest 70%. No sé actualment en quin percentatge ens trobem de gent que es cura. Estem més baix, estem vora el 60, i llavors jo crec que això és molt important per arribar a aquests percentatges, qüestions molt bàsiques que jo crec que tothom hem d'interioritzar. En primer lloc, qüestions de prevenció. O sigui, crec que és important que les persones a determinades, sobretot a determinades edats, fem activitats de control, activitats de diagnòstic previ, perquè és evident que diagnosticar una malaltia com el càncer de forma prematura o ja molt avançat és molt diferent el resultat. Per tant, crec que és important que ens conscienciem de que de la mateixa forma que portem el cotxe a canviar l'oli, a mirar la pressió de les rodes, etc., perquè volem un manteniment i perquè volem que el cotxe duri més, crec que és el mateix que hem de fer nosaltres. A determinades edats hem de començar a fer controls i seguiments. I després doncs, també activitats de prevenció, de millora de la qualitat alimentícia, de millora dels hàbits de vida quotidiana, que tot això, vulguis que no, el cos s'ha d'acostumar a tindre una vida una mica més saludable de la que lamentablement molts de nosaltres no fem doncs, pel dia a dia, per les obligacions de la família, per les obligacions laborals. Les dades amb les que treballeu és que al llarg de la seva vida un de cada dos homes, és a dir, el 50% dels homes i una de cada tres dones, patirem càncer al llarg de la nostra vida. Ostres, són dades que com a persona de peu són una mica difícils de pair, però cal ser realista i dir-li a la gent les coses com són? Jo crec que sí, jo crec que, com tu dius, aquestes dades són molt cridaneres i espanten. Espanten perquè és evident que si aquestes dades les expliquem, fem veure la societat que la meitat, quasi, de la població, d'una forma o altra, tindrà un contacte directe amb aquesta malaltia. Però jo crec que és bo que ho sàpiguen, perquè si ens amaguem, si fem ulls tancats i tanquem a les orelles, ens posem secs davant de la malaltia, doncs no farem tot el que dèiem abans que teníem que fer, no? El seguiment, el control, la prevenció. Per tant, són dades reals i el que ens ha de fer és sent conscients de les mateixes i lluitar per canviar-les. I lluitar per canviar-les vol dir fer el que hem dit al principi quan parlàvem més de prevenció. Aquesta consciència també ens pot portar al final una mica a treure'ns la por que moltes vegades va associada, jo crec, a aquesta malaltia? A veure, és normal la por. Som humans i qualsevol persona té por, qualsevol persona té por de determinades malalties i determinades conseqüències d'aquesta malaltia. Però jo crec que no només explicar la malaltia, sinó explicant els mitjans sanitaris, els mitjans mèdics que hi ha per superar-la. Veient els resultats de persones que ho superen, doncs ens hem de quedar amb això, no?
És evident que tots coneixem gent dels dos costats. Gent que li han diagnosticat un càncer i lamentablement no ha anat bé, però també coneixem gent que ho ha triomfat i que ha seguit endavant i que ho ha superat. Però ens hem de quedar amb això. Comentàvem, no, ara la consciència, la prevenció, però un altre punt molt important, no, i que també feu des de l'associació, és la investigació. Per nosaltres és fonamental. El càncer és una malaltia que és molt difícil erradicar-la. Encara sí que es fan molts avanços, però encara falta una mica per acabar de descobrir com podem erradicar-ho. I jo crec que això només es fa estudiant, investigant, fent recerca amb les professionals que es dediquen i que tenen molta més experiència en aquest àmbit. I per això des de l'associació tenim una tercera pota, que és la fundació, que destinem molts i molts diners amb aquest únic objectiu, a fer recerca i a fer investigació. I nosaltres estem molt contents perquè mira, fa dues setmanes o una setmana vam fer una roda de premsa també per explicar que havíem pogut donar ajudes econòmiques a dues investigadores d'aquí en la nostra província i per tant per nosaltres és fonamental i molt important. Això és una molt bona notícia, com també ho és, per exemple, diferents accions que esteu fent en marc del Dia Mundial del Càncer, no? També la setmana passada presentava una acció conjunta amb molts clubs esportius de la província, no? En què donant un braçalet per visibilitzar la malaltia en els seus partits. De fet, per exemple, el Nàstic de Tarragona ja va fer-ho aquest cap de setmana passat. No sé, a part d'aquesta acció, què més teniu previst? Primer agrair això, agrair als clubs. Van tenir una resposta magnífica. La veritat és que en el moment que es van posar en contacte amb ells mitjançant les federacions, amb els clubs directament, la resposta que vam tenir és per agrair-la. En tot moment vam manifestar la seva predisposició a poder col·laborar i bueno, ja hem vist els primers resultats. Aquest passat cap de setmana ja hi ha hagut clubs com el Nàstic, com el Vòlei, que ja han lluït el braçalet de l'associació visualitzant aquesta malaltia i per tant nosaltres des d'aquí agraïm-los la rebuda de la iniciativa i la participació. Què més farem? Pues mira, ara el divendres farem un manifest a l'Ajuntament perquè bueno, la gent conegui per què estem, què volem fer i crec que és una forma de visualitzar-nos, com et deia abans, fent un manifest dirigit a la ciutadania i a la societat. Què més farem? Pues farem seguim col·laborant amb determinats supermercats, com pot ser el Clarer, el Consum, el Dia, l'Ametller, que podem fer arrodoniment en les compres perquè aquells diners que es fan l'arrodoniment es destinin a investigació, ens destinin a recerca. Seguim amb els clubs completant els partits en els quals lluiran el nostre braçalet per fer la visualització de l'associació. Doncs aquestes són les paraules del Fede Adán, que és el president de l'Associació contra el Càncer aquí a Tarragona. Hem parlat amb ell avui a la Furgo. Jo em quedo amb diferents paraules, no, i conceptes que hem anat parlant que són importantíssims per no erradicar aquesta malaltia, que comentava és molt difícil, però sí que podem ser conscients, podem anar al metge, podem cuidar-nos tots sempre, podem fer prevenció i sobretot investigar i visibilitzar la malaltia i acompanyar les persones que malauradament la pateixen. Moltíssimes gràcies, Fede Adán. No, gràcies a vosaltres per estar aquí amb nosaltres, per acompanyar-nos, per deixar-nos sortir als mitjans de comunicació, que això és el que fa que tinguem més ressò mediàtic i que podem enviar els nostres missatges. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies i la Furgo per avui ja s'ha acabat, però ens veurem molt aviat a la propera. Adeu.